Bueno, doncs en primer lloc s'escolta bé, no? Així? Moltes gràcies per venir a la xerrada del seminari fonamentalment de la feina que he fet aquí com a investigador resident, que ha estat tot un any, jo penso que bastant profitós, i el que us presentaré avui és una part de tota aquesta feina. La feina que hem portat a terme en el laboratori és una feina que s'emmarca dintre del context d'un pla nacional i hem portat a terme diferents línies i jo us presentaré una de les línies que és la que li hem donat una empenta més gran i és la que ja tenim resultats analitzats, ja està tota la part experimental feta, s'han presentat els resultats a un congrés internacional ara recentment en Hamburg i és la part que de fet he portat més a terme aquest any i que ja tenim una visió de dades ja més reals, que és la interferència emocional en tasques de memòria de treball. És a dir, a partir d'una distracció emocional, veure com això influeix en la memòria de treball. I tot això a dintre del que són les tècniques d'estimulació cerebral no invasiva. Primer faré un recorregut una mica per tota la gent que no esteu familiaritzat amb el que és l'estimulació no invasiva, per explicar-vos una mica en què consisteix aquest tipus d'estimulació i què és el que ens permet aquestes tècniques de cara a la recerca, sobretot en neurociència, que és l'àmbit que estem o que el nostre grup de recerca està ficat. De fet, el que és el magnetisme com a tal s'ha fet servir des de fa molts anys a la terapèutica. Aquí tenim, per exemple, a Mesmer, en 1771, em sembla, que va començar a aplicar els imants de cara a la cura de diferents alteracions, trastorns alimentaris, trastorns d'ansietat, i el que feia era que els seus pacients, en aquest cas aquest noi d'aquí, havien de beure una aigua amb partícules ferromagnètiques i després posar una sèrie d'imants per tot el cos de cara a moure aquestes partícules magnètiques per tenir una terapèutica d'aquestes afeccions. A partir d'aquí ja es va intentar aplicar d'una manera més indiscriminada, sense tampoc evidències científiques ni sense tampoc evidències que recolzessin d'alguna manera l'índex terapèutic dels imants. Però no va ser fins l'aparició de Michael Faraday que va generar la llei d'inducció electromagnètica, que és una llei que de fet és on es basa l'estimulació magnètica transcraneal, que consisteix en generar un camp magnètic molt fort i ràpidament canviant en el temps, per si aquest camp magnètic ho posem en un conductor, que en aquest cas pot ser la pell, pot ser el cervell, pot ser qualsevol conductor biològic, genera un impuls elèctric. I aquesta llei de Faraday és la llei en la que es basa l'estimulació magnètica transcraneal. I això va ser en el 84, em sembla, que Tony Baker a Oxford va generar un estimulador com el que tenim aquí per agafar aquesta llei, que és la llei d'inducció electromagnètica, i aplicar-la directament al cervell per tenir la capacitat de despolaritzar les neurones, perquè el problema era no tenir clar la inducció, sinó com fer que aquesta inducció electromagnètica tingués la intensitat idònia per poder despolaritzar el cervell, que de fet era lo difícil, perquè s'havia de portar una corrent molt forta i molt ràpidament canviant i que aquesta corrent pugui induir un camp magnètic, però que aquest camp magnètic fos suficient per generar una despolarització perquè, òbviament, no provoqués cap tipus de lesió. I a partir de llavors ja van sortir diferents aparells. Aquí tenim el nostre aparell d'estimulació magnètica transcraneal, que les bases, malgrat sembli ja un aparell bastant més modern, les bases són les mateixes que les del Tony Baker, perquè és un aparell que genera una corrent molt forta de 500 joules, em sembla que en 100 microsegons, i aquesta corrent ràpidament arriba a una bobina de coure i genera un camp magnètic. Si aquest camp magnètic ho posem en un conductor, que en aquest cas és el cap de la persona i òbviament el cervell, genera un puls a dintre del cervell que canvia l'activació de diferents circuits. Encara no coneixem les bases electrofisiològiques de l'estimulació, perquè falten moltes coses per aclarir, com per exemple per què l'orientació de les neurones al cervell és un aspecte important
pels efectes de l'estimulació, perquè en funció de com estiguin orientades les neurones, l'efecte de l'estimulació pot ser diferencial, inclús algunes vegades ser activador i en altres vegades inhibidor. Des de lo que és el tipus de bobina per lo que és la focalitat o la profunditat al cervell, el que és la neurotransmissió que hi ha subjacent, o sigui, que encara ens falta molta informació sobre l'electrofisiologia, que hi ha grups a diferents països que estan treballant en això, en intentar esbrinar quines són les bases electrofisiològiques de la tècnica i per què aquesta tècnica pot produir això, una inactivació o una activació de diferents circuits. De cara a la investigació, la tècnica es pot aplicar de diferents maneres. Pot aplicar directament provocant una estimulació de pulso simple, que es diu, que és una estimulació única que produeix un petit canvi de mil·lisegons en el cervell. Això serveix, per exemple, si ho posem a la part del cervell que controla els moviments voluntaris, doncs podem induir un moviment. Per exemple, si ho posem això a la part de l'escorça que controla el moviment d'un dit, doncs provocarem aquest moviment. Si això ho posem a la part de l'escorça que controla la visió, podem produir una al·lucinació perceptual o un efecte perceptual. També podem donar l'estimulació en una freqüència de pulsos contínua o de manera intermitent, que això ja generi un canvi a més llarg plaç, a més llarg terme a lo que és l'activació del cervell. I en aquest cas tenim un protocol, que és un protocol bastant recent, que és un protocol de Guan i col·laboradors, que es van basar en estudis animals sobre slides en hipocamp per induir uns efectes electrofisiològics en el cervell d'una persona viva a partir d'una freqüència determinada de 50 Hz. I és el que es diu la theta burst stimulation, que la theta burst stimulation pot aplicar de dues maneres. Es pot aplicar de manera intermitent, que els efectes serien excitatoris, o es pot aplicar de manera contínua, que seria aquesta d'aquí, que els efectes serien inhibitoris. Això ja s'ha fet molta investigació en relació a la theta burst stimulation i el que s'ha vist és que si s'aplica de manera intermitent, això seria els potencials motors evocats i això seria una activació d'aquests potencials motors, per tant un efecte excitatori. Si s'aplica la intermitent, doncs tenim que l'efecte dura aproximadament uns 20 minuts, perquè ja a partir de 20 minuts ja l'efecte queda bastant minvat. Si apliquem contínua, l'efecte és un efecte inhibitori. Això seria un efecte normal, basal, i això seria l'efecte que està per sota de la línia base. I normalment, depèn del tipus d'estimulació, si són de tercers polsos, més o menys tenim un efecte fins a 20 minuts, a partir d'aquí ja la cosa comença tirant cap a la normalitat, però si l'estimulació és de 600, doncs sí que ja tenim un efecte que inclús pot allargar-se fins a una hora. Nosaltres, el que explicaré, hem fet servir el protocol de theta burst stimulation, tant l'intermitent com el continu. Per tant, quan apliquem la intermitent, el que provoquem és una activació, quan apliquem la contínua, el que tenim és una inhibició. Això en relació als aspectes més electrofisiològics de la tasca. Què és el que permet aquesta tasca? En neurociència tenim moltes tècniques d'investigació. Aquestes tècniques les podem disposar en dos quadres, que tindríem tècniques que registren l'activitat neuronal i tècniques que permeten modificar l'activació neuronal. Les tècniques que permeten registrar ens proporcionen dades correlacionals. Nosaltres agafem una persona, la fiquem en un escàner, agafem una ressonància magnètica funcional de la seva activació cerebral, mentre la persona fa una tasca, com per exemple recordar una sèrie de paraules. Què és el que tenim aquí? Tenim dades correlacionals. No obstant, les tècniques causals, que es fan servir molt en investigació animal, el que permeten és modificar l'activació d'una regió i, per tant, estem incidint sobre el cervell. I això ja tenim una perspectiva causal, que és el que ens proporciona la TMS, l'estimulació magnètica transcranial. Per tant, les tècniques de neuroimatge no permeten establir aquesta causació, però la TMS sí que permet establir una causació. Per tant, anem un pas més enllà perquè ja tenim dades no correlacionals, sinó dades causals. I això de cara a la neurociència
És una tècnica que s'està començant a fer servir, però que és una tècnica que pot aportar molta informació, informació molt valuosa. Les mesures que tenim en neuroimatge normalment són mesures que es basen en l'activació neuronal, i aquestes mesures depèn de la tècnica. Hi ha tècniques que tenen molt bona resolució temporal, com l'electroencefalografia, i hi ha tècniques que tenen molt bona resolució espaial, com per exemple la ressonància magnètica funcional. I aquí es pot jugar en la resolució temporal o en la resolució espacial. En el cas de la TMS, nosaltres el que tenim són fonamentalment dades conductuals. Falta la part de dades d'activació neuronal, que passa que es pot combinar. Es pot combinar la TMS amb la neuroimatge i ja tindríem les dues coses. Per tant, en definitiva, fins ara hem vist què és la TMS i el que permet fer la TMS. Ara anem a l'altra banda, que és la memòria, que és, de fet, la variable dependent que hem estudiat en aquest projecte d'investigació. Sobretot el que ens interessava era veure com es podia modular la memòria des del que és la vessant emocional, és a dir, com les emocions poden modular la memòria. I aquí, quan parlem d'emocions i memòria, tenim com tres aspectes clarament diferenciats. Un que és la memòria emocional implícita, un altre que és la memòria emocional explícita i un altre és la interferència emocional sobre la memòria de treball. Parlaré de les tres coses. Nosaltres, sobretot, ens hem centrat en la part última, però parlaré de les altres dues perquè, per entendre realment la importància que té la modulació emocional sobre un procés cognitiu com és la memòria, hem d'entendre també que les emocions poden fer dues coses. Per una banda, les emocions poden facilitar la memòria i, per altra banda, les emocions poden interferir, poden deteriorar els mecanismes d'aprenentatge i memòria. I per entendre aquest context de facilitació o d'interferència hem d'explicar ràpidament aquests tres apartats. Començaré per la memòria emocional implícita, després ràpidament també faré una explicació del que és la memòria emocional explícita i ja per últim entrarem en la interferència de les emocions sobre la memòria de treball, la working memory. Comencem amb la memòria emocional implícita. I per parlar de la memòria emocional implícita us posaré un exemple perquè intenteu imaginar una situació determinada. Imagineu-vos que un executiu de Wall Street, abans d'entrar a la feina, ha de passar pel banc per ingressar un conjunt de xecs o per ingressar o per fer alguna activitat que després ha de portar a la feina. I està a la cua del banc i a la mateixa cua hi ha una noia darrere d'ell, una noia ben maca, i comença a parlar amb la noia. Comencen a parlar perquè la noia està en la mateixa situació d'ell i troben que estan fent cua per lo mateix, que hi ha molta gent, que arribaran tard a la feina i parlen d'aquestes coses. Mentre estan allà fent cua, el noi amb la noia, passa una cosa i és que uns atracadors entren al banc i roben el banc. I a més, a la sortida maten a una dona d'allà. Per tant, una situació vital estressant molt important, una situació d'alta càrrega emocional i una situació que és viscuda per tota la gent que està allà com una situació estressant forta. Passen els mesos i aquest noi està treballant a la seva empresa, però resulta que fan una festa, un còctel, en la mateixa empresa i el noi va a aquest còctel, comença a beure xampany i tal, està per allà i de sobte comença a sentir-se malament. Comença a veure que li tremola les mans, comença a veure que té una agitació, que té taquicàrdia, que té una sensació estranya, però és una sensació desagradable. I no sap per què l'està produint la situació aquesta sensació. Inclús té ganes de sortir de la festa perquè es troba molt malament. I se n'adona que en un racó de la festa està la noia amb la que s'havia trobat el dia de l'atracament. Per tant, què és el que ha passat aquí? Aquí és el que es diu una memòria emocional implícita. Hi ha hagut una associació, que és l'associació de la noia amb la situació negativa, que és l'atracament. El que passa que és una memòria inconscient, de tal manera que el noi avisa a la noia però no és conscient que era la noia de l'atracament i ha començat a sentir-se malament. I això s'ha estudiat molt des del que és la neurociència i el que és un tipus d'aprenentatge que es diu condicionament de la por.
I aquí hi ha una estructura crítica, que és aquesta estructura que tenim aquí, que està dintre del lòbul temporal medial, és una estructura subcortical que es diu amígdala. I aquesta estructura és crítica per a aquest tipus de processament, per lo que és el condicionament de la por. De fet, no sé si alguna vegada us ha passat d'anar per un carrer a les fosques, quasi sense informació, sense llum, i de sobte veure alguna cosa i donar un vot o donar un sobreensurt de veure que passa alguna cosa i després mirar i veure que és una bolsa de basura. No sé si us ha passat alguna vegada una situació similar. Això per què es produeix aquest tipus de situació? Us posaré uns dibuixos d'una de les persones que més ha estudiat el condicionament de la por, que és Josep Ledoux, a la New York University, i una de les coses que ha vist és que quan nosaltres tenim un estímul que pot ser amenaçant, com és per exemple una serp que tenim aquí, aquesta informació és una informació que primer s'ha de processar sensorialment, és a dir, és una informació visual, suposem que això és una serp de cascabel, suposem que el cascabel està quiet i per tant únicament tenim informació visual. Aquesta informació visual ha d'arribar a la retina, de la retina s'envia a una part del tàlam, que és el nucli geniculat lateral del tàlam, que és un nucli molt important per el que és el processament visual, i d'ahir s'envia a l'escorça visual, que l'escorça visual fonamentalment està aquí, en el lòbul occipital, però després té dos corrents, una corrent que és la corrent dorsal i una altra que és la corrent ventral. La corrent ventral, que és la que tenim representada aquí, és la que ens permet identificar aquest estímul i inclús posar-li un nom, tenir el reconeixement d'aquest estímul com, en aquest cas, una serp. Aquesta informació ja molt processada s'envia a l'amígdala. I l'amígdala és qui decideix si s'ha de posar en marxa, en aquest cas, una resposta emocional. I la resposta emocional, des de lo que és les bases fisiològiques de la mateixa, té tres components. Un component conductual, que en el cas de l'ésser humà, sobretot, és un component que es basa en l'expressió emocional a partir del rostre, un component autonòmic, que és una activació d'una rama del sistema nerviós autònom, que és la rama simpàtica, i un component endocrí, que és l'alliberament de diferents hormones, com per exemple l'adrenalina. I l'amígdala posa en marxa aquests tres components per permetre en aquest cas una resposta que permeti fugir o no caure davant de la serp perquè la serp en aquest cas ens pugui mossegar. Però clar, fixeu-vos que això pot ser una informació que trigui temps en arribar a l'amígdala i que trigui temps en donar una resposta. Què és el que passa? Que hi ha una via curta que va del tàlam a l'amígdala. I és una via visual però poc processada, que és la via que s'envia directament a l'amígdala. Per què? Perquè si això, el tàlam, ho envia a l'amígdala, que és una informació poc processada, i l'amígdala realment té un reconeixement que aquesta informació visual poc processada pot ser perniciosa per la persona o pot ser un estímul potencialment perillós, ja posa en marxa la resposta. Després, quan arriba la informació ja més processada, pot ser que això no és una serp ni una rata, sinó que és una bossa de basura. I clar, no passa res. És millor anticipar-se que no després adonar-nos que és una serp i que ens ha mossegat la serp. I és com funciona el sistema, en aquest cas, de processament de la informació implícita. Sabem que necessitem a l'amígdala. Per què? Perquè si intentem estudiar aquest condicionament en el laboratori, si no hi ha amígdala, no es pot produir aquest condicionament. Ho podem estudiar en persones o podem estudiar en animals. En animals és molt fàcil perquè el que podem fer és intentar associar un so amb una descàrrega elèctrica a les pates de l'animal. De tal manera que el que tenim és el següent. Quan nosaltres tenim una rata i li administrem un to, en aquest cas un so, aquesta informació arriba al tàlam, en aquest cas al nucli geniculat medial del tàlam, i a l'escorça auditiva primària, que està en el lòbul temporal. Tota aquesta informació, de manera indirecta a través de l'escorça o de manera directa a través del tàlam, arriba a l'amígdala, i la rata, en aquest cas, com és un to i no té ningú tipus d'informació de que un to sigui perniciós o sigui potencialment perillós, no posa en marxa la resposta emocional, ni la resposta conductual, ni la resposta autonòmica, ni la resposta endocrina. Per què? Perquè un to en si mateix no és un estímul perillós. No obstant, la descàrrega elèctrica sí que és un estímul perillós, i en aquest cas és una descàrrega a les potes de l'animal que arriba al tàlam somatosensorial, que és el nucli
ventral posterolateral posteromedial del tàlam, o a l'escorça somatosensorial primària que està en la circunvolució postcentral. Tota aquesta informació arriba a l'amígdala. I aquí sí que l'amígdala associa que realment això és un estímul que és potencialment perillós i posa en marxa la resposta emocional. Què passa si associem el to a la descàrrega elèctrica? Doncs que aquí a l'amígdala lateral es produeix un aprenentatge. Es produeix un aprenentatge de tal manera que si això ho fem de manera contingent 2 o 3 vegades, si després administrem únicament el to, tindrem una resposta emocional. Per què? Perquè l'amígdala dirà, ostres, el to, quan la rata escolta el to, després ve la descàrrega, per tant ja posarà en marxa la resposta emocional. I això sabem que pacients que tenen lesionada l'amígdala, que hi ha únicament 2 casos al món, que són dos noies, que han tingut molt mala sort perquè és molt infreqüent aquest tipus de lesió, no poden establir aquesta associació entre un estímul, en aquest cas no és un to, sinó és un quadrat blau, i una descàrrega elèctrica. No es pot fer aquest aprenentatge. I això seria el que diem memòria emocional implícita. Ara anem a la memòria emocional explícita, que aquesta és més fàcil d'entendre, perquè aquesta segur que a tothom ens ha passat alguna situació similar o hem viscut el que és la memòria emocional explícita. Si ara us pregunto què estàu fent quan heu escoltat les notícies de l'atemptat de les Torres Bessones, podeu dir exactament què estàveu fent? On estàveu? La majoria de persones se'n recorden d'això. Aquest tipus de memòria és una memòria que es diu memòria episòdica i és una memòria que no és emocional, en recordar-se que estàvem fent un determinat dia. És una memòria que depèn d'una estructura que és l'hipocamp. Per tant, com és possible, si aquesta memòria no és una memòria emocional, que ens en recordem on estàvem l'11 de setembre del 2000 i no ens en recordem on estàvem l'11 de setembre del 2006, per exemple. Per què sí la del 2000 i no la del 2006? Doncs perquè l'amígdala torna a estar aquí modulant emocionalment la memòria. És una memòria que depèn de l'hipocamp. I aquí tenim l'hipocamp com una estructura crítica per consolidar aquesta informació. Però l'amígdala és la que modula com es fa aquesta consolidació. Dit d'una manera senzilleta, és com que l'amígdala li està dient a l'hipocamp que aquesta informació s'ha de guardar molt bé, s'ha de consolidar molt bé. I això sabem com es fa, perquè això es fa a través de les hormones que s'alliberen en situació d'estrès. L'adrenalina, noradrenalina i els glucocorticoids, que són hormones que els glucocorticoids s'alliberen a partir de l'escorça de la glàndula suprarrenal i l'adrenalina a partir de la medul·la de l'escorça suprarrenal, que són els 2 eixos de la resposta d'estrès, a curt i a llarg termini. Independentment de quina és la neuroquímica, l'estructura crítica en aquest cas és l'amígdala, una part de l'amígdala que és l'amígdala vasolateral. I l'amígdala vasolateral fa que aquesta informació quedi a la memòria guardada d'una manera molt forta. Per això ens en recordem què estàvem fent quan va succeir lo de les Torres Bessones. Això té una importància biològica molt forta perquè ens fa guardar les memòries que poden ser importants per nosaltres, però també té una contrapartida. I aquesta contrapartida quina és? Que algunes vegades les memòries que es guarden no són adaptatives per la persona. I us poso un exemple, per exemple, d'una víctima d'una violació. Una víctima d'una violació, una persona que ha patit una situació d'un camp de concentració, ha viscut unes situacions emocionals molt importants, molt fortes, i aquesta informació no és adaptativa que la persona la torni a recordar contínuament. Per què? Perquè pot generar el trastorn d'estrès posttraumàtic. La pel·lícula, no sé si heu vist la pel·lícula Apocalipsis Now, la pel·lícula d'Apocalipsis Now, aquí queda molt ben descrit un trastorn d'estrès posttraumàtic, en aquest cas per la guerra de Vietnam. Doncs l'amígdala té la seva adaptació biològica important, però també en la vida que vivim, en la situació que vivim actualment, pot generar també problemes que s'emmarcarien dintre del que és el trastorn d'estrès posttraumàtic. Hem vist la memòria implícita, emocional, la memòria explícita, que tant en la memòria implícita com la memòria explícita el que estem veient és que l'amígdala facilita la memòria, ja sigui un condicionament o ja sigui en aquest cas una memòria episòdica depenent de l'hipocamp. Ara anem ja a l'última fase, que l'última fase seria la Working Memory Interference, que en aquest cas és veure com les emocions poden interferir sobre la memòria i a dintre de la memòria
un tipus de memòria que s'ha estudiat molt, la interferència emocional, i que sembla que és on hi ha més interferència emocional, és la working memory, que és la manipulació activa de la informació de cara a la resolució de problemes o d'encara inclús a tot el que són les funcions executives. El nostre cervell té una capacitat, que és una capacitat limitada, de processar la informació online. I aquesta capacitat de manipular i processar la informació online sobretot sembla que depèn d'una estructura que és l'escorça prefrontal dorsolateral. És una estructura que està en el lòbul prefrontal, més o menys per aquí, en la banda dorsal i lateral, i és la que ens permet mantenir la informació per processar i fer servir aquesta informació per resoldre problemes o inclús per recordar-nos d'informació que necessitarem en un interval de temps bastant curt. L'emoció, en aquest cas, pot interferir sobre aquest manteniment de la informació en el que coneixem com a memòria de treball, la working memory. Què és el que se sap actualment? Se sap que hi ha diferents estructures que podrien ser importants en relació a el que és la interferència de les emocions sobre la memòria de treball. Aquí tenim l'escorça prefrontal dorsolateral com a l'estructura crítica per mantenir la informació en la memòria de treball. Tenim una regió que és l'escorça prefrontal ventrolateral, tenim l'escorça cingulada i tenim l'amígdala. El que suposa, o el que d'entrada no hi ha dubtes, és que l'amígdala és la principal estructura emocional que interferirà negativament sobre l'activació de l'escorça prefrontal dorsolateral i, per tant, el que provocarà és una inactivació o un deteriorament de la capacitat de manipular aquesta informació, és a dir, del que és la memòria de treball. El que passa és que altres regions de l'escorça prefrontal, com és l'escorça prefrontal ventrolateral, no queda clar quina és realment la seva implicació. Hi ha autors que pensen que aquesta regió és una regió que rep informació de l'amígdala i que el que fa és, a través d'aquesta informació o d'aquestes connexions bidireccionals amb l'amígdala, el que fa és inactivar a l'escorça prefrontal dorsolateral quan l'amígdala diu que s'ha d'inactivar, és a dir, quan hi ha una càrrega emocional molt important. Hi ha altres autors que diuen el contrari i diuen que no és que l'escorça prefrontal ventrolateral inactivi a l'escorça prefrontal dorsolateral en funció de lo que digui l'amígdala, sinó que si l'amígdala s'activa i l'amígdala intenta inactivar aquesta regió, el que fa l'escorça prefrontal ventrolateral és intentar minimitzar l'efecte de l'amígdala. M'enteneu les dues situacions? És a dir, una situació seria que l'escorça prefrontal ventrolateral formaria part del circuit emocional que faria que l'amígdala inactivés l'escorça prefrontal dorsolateral. Per tant, l'amígdala inactivaria l'escorça prefrontal dorsolateral directament o també inactivaria l'escorça prefrontal dorsolateral a través de l'escorça prefrontal ventromedial. Això diuen uns autors. Altres autors diuen que l'amígdala inactiva directament l'escorça prefrontal dorsolateral i que l'escorça prefrontal ventromedial, que també rep informació de l'amígdala, intenta minimitzar això. Seria com un circuit de compensació per intentar que les emocions realment no generen aquesta interferència tan forta. Fins aquí és el que s'ha trobat amb els estudis de neuroimatge. Els estudis de neuroimatge han intentat esbrinar el paper d'aquestes regions. Quin és el problema dels estudis de neuroimatge? Com he començat al principi del seminari, els estudis de neuroimatge proporcionen informació correlacional. Què vol dir això? Vol dir que el que veiem és l'activació d'aquestes regions mentre la persona fa la tasca, però no tenim cap causalitat de dir, si aquesta regió no estigués, realment es produiria aquest efecte de canvi d'activació? Doncs no ho sabem. I per tant aquí l'estimulació magnètica transcranial té una importància molt gran. Per què? Perquè l'estimulació magnètica transcranial ens permet modificar l'activació d'aquestes regions durant un temps, com deia al principi, aproximadament de 20 minuts. Per tant, tindrem 20 minuts per fer proves, per veure realment si aquestes estructures són crítiques per a aquest procés que en aquest cas seria la memòria de treball o que seria la interferència emocional. A partir d'aquest context es van plantejar la hipòtesi. La nostra hipòtesi inicial
era treballar sobre l'escorça prefrontal dorsolateral. L'amígdala no la podem tocar perquè l'amígdala és una estructura subcortical i nosaltres amb estimulació magnètica transcranial únicament podem anar a l'escorça, que és la part exterior del cervell, dels hemisferis. Per tant, no podem tocar l'amígdala. L'escorça cingulada tampoc, perquè queda a la part del solc interhemisfèric i és molt difícil generar l'estimulació de l'escorça cingulada. Per tant, tenim únicament dues possibles opcions, l'escorça prefrontal dorsolateral i l'escorça prefrontal ventrolateral. La nostra idea inicial va ser, doncs, bueno, anem per l'escorça prefrontal dorsolateral. I vam pensar, podem fer dues coses. Tenim la hipòtesi de que les emocions el que fan són, per una banda, augmentar l'activació de les regions que són més afectives i, per altra banda, disminuir les regions que estan vinculades a la memòria de treball. I és el que s'ha posat de manifest en diferents estudis. Les emocions, en una tasca com càrrega emocional, l'escorça prefrontal dorsolateral s'inactiva i l'amígdala s'activa. Per tant, tenim aquesta relació entre les regions ventrals, que són les afectives, les emocionals, i les dorsals, que són les que estan implicades en la tasca de memòria de treball. A partir d'aquí vam pensar, doncs bueno, fem una cosa. Si les emocions interferiran sobre l'activació de l'escorça prefrontal dorsolateral, és a dir, si una tasca amb un contingut emocional farà que aquesta regió estigui per sota del que hauria d'estar perquè la tasca es portés d'una manera correcta, el que farem nosaltres va ser intentar revertir això. I vam inicialment, en l'experiment, dic experiment 3 perquè en tot aquest temps s'han fet 3 experiments i aquest seria el tercer en ordre del projecte, però va ser el primer que van començar. La idea seria inactivar aquesta regió, activar aquesta regió o generar una situació de control on no hi ha estimulació activa. Què pensàvem trobar-nos? Pensàvem trobar-nos que a l'inactivar aquesta regió la interferència de les emocions fos encara més alta, perquè si nosaltres tenim una interferència de les emocions que provoca una disminució d'aquesta regió i a més nosaltres la inactivem, les conseqüències sobre la conducta, en aquest cas sobre l'execució de la memòria, serien molt grans. No obstant, en aquest grup d'aquí, que nosaltres activàvem l'escorça prefrontal dorsolateral, esperàvem trobar-nos el contrari, de dir, les emocions inactiven aquesta regió. Si nosaltres artificialment, amb l'estimulació, l'activem, el que podem fer és impedir aquest efecte de distorsió emocional o aquest efecte d'interferència de les emocions. I en la situació control esperàvem trobar que les emocions interferien, com en la majoria d'estudis que han trobat la interferència emocional. Després d'analitzar el que teníem i de començar a fer subjectes, ens vam adonar que molts subjectes tenien problemes per l'estimulació, perquè l'estimulació era molt ventral. Ens vam guiar per uns estudis de neuroimatge que donaven unes coordenades determinades per l'escorça prefrontal dorsolateral, però ens estranyava que aquestes coordenades, aquest punt concret que ens donava, per la ressonància magnètica dels estudis d'un dels grups que més ha estudiat la interferència emocional, eren molt ventrals i les persones inclús tenien, alguns subjectes vam eliminar perquè l'estimulació quedava molt a prop de l'ull i tenien problemes sobretot pel moviment de la part més anterior del múscul de la cara. Vam analitzar una mica millor les coordenades i vam veure realment que no era l'escorça prefrontal dorsolateral, la que estàvem inactivant, sinó l'escorça prefrontal ventrolateral. I vam decidir continuar en aquesta línia perquè també ens donava molta informació. Podíem actuar o bé sobre aquesta o bé sobre l'escorça prefrontal dorsolateral. De fet, inclús era millor actuar sobre l'escorça prefrontal dorsolateral perquè es podien discernir més coses. Per tant, vam continuar en aquesta línia i l'experiment es va basar en 3 grups experimentals, que teníem un grup on inactivàvem l'escorça prefrontal ventrolateral, un altre grup on activàvem l'escorça prefrontal ventrolateral i la condició d'estimulació no activa. Què és el que esperàvem trobar aquí en aquest cas? En aquest cas, la inactivació de l'escorça prefrontal ventrolateral es podia donar molta informació. Per què?
Perquè si la inactivació de l'escorça prefrontal ventrolateral treu aquesta interferència emocional, teníem una prova a favor del conjunt d'autors que deien que l'escorça prefrontal ventrolateral el que fa és participar del circuit emocional. És a dir, recordem que tenim dues hipòtesis. Una és que l'escorça prefrontal ventrolateral forma part del circuit de l'amígdala i, per tant, interfereix sobre la memòria inactivant aquesta regió, i una altra hipòtesi és que l'escorça prefrontal no forma part del circuit emocional, sinó que el que fa és intentar compensar la inactivació de l'amígdala sobre aquesta regió i intentar compensar una mica la interferència emocional. Per tant, si nosaltres el que fem és inactivar aquesta regió i el que trobem és que no hi ha interferència emocional, està donant o tenim una prova causal de que realment l'escorça prefrontal ventrolateral forma part d'aquest circuit emocional. Si el que trobem és el contrari, doncs al revés, que formaria part del circuit compensatori. Per tant, tenim dues possibilitats, o que l'escorça prefrontal ventrolateral formi part d'un circuit compensatori per evitar la distracció emocional, o bé que l'escorça prefrontal ventrolateral sigui part d'aquest circuit emocional i, per tant, estigui implicada en la interferència emocional. Bé, doncs per estudiar la implicació d'aquesta àrea en la interferència emocional vam idear, basant el que és el disseny de la tasca experimental en estudis previs de neuroimatge, una tasca de memòria de treball, que consistia en el següent. Teníem una pantalla on es presentaven 3 rostres, que podien ser de nois o de noies, durant 300 mil·lisegons. Després d'això es donava una demora de temps i després d'aquesta demora de temps es posava un rostre i el subjecte, el participant, havia de dir si aquest rostre que es posava havia estat presentat al principi o no. Únicament havia de dir si s'havia presentat prèviament o no s'havia presentat prèviament. Això és una tasca de memòria de treball bastant corrent. Per què? Perquè la memòria de treball funciona quan tenim un estímul que s'ha de recordar i s'ha de mantenir durant una demora temporal. Quan més llarga és aquesta demora, més difícil és la tasca. Per tant, la persona durant aquesta demora temporal ha de tenir aquesta informació present. Per què? Perquè després, quan aparegui l'estímul, ha de decidir realment si havia aparegut abans o no havia aparegut abans. En aquest cas, sí que havia aparegut abans. Per complicar una mica més la tasca, durant aquest temps de demora, el que vam fer va ser aplicar 2 distractors, que eren o bé imatges amb contingut emocional neutre, que les vam agafar, aquestes imatges, d'un test que es fa servir molt, que és l'IAPS, que és l'Iowa Emotional Test, que és un test que ja està baremat i que cada imatge se sap la valència i l'arousal, l'activació que provoquen. I en funció d'aquest test i de la baremació d'aquest test vam agafar distractors, imatges, nosaltres diem aquestes imatges distractors, que tenien un contingut emocional neutre i que aquest contingut estem segurs que era neutre per aquesta baremació prèvia de l'IAPS. Després vam agafar també imatges amb un contingut emocional molt fort. Aquí he posat 2 imatges que no són imatges fortes en relació a les imatges que passaven, perquè passaven imatges molt més fortes, amb un contingut emocional molt negatiu i amb molt d'arousal, perquè volíem estar segurs que aquestes imatges de l'IAPS realment provoquessin aquest efecte emocional en les persones. I després, la tercera condició eren imatges que eren combinacions digitals de les neutres i de les emocionals, intentant mantenir la mateixa freqüència espaial a la imatge. Per què aquesta combinació digital? Van introduir aquesta combinació digital perquè hi ha articles a la literatura que diuen que la freqüència d'una imatge visual, la freqüència d'aquesta imatge, el color, la profunditat, el brillo i tal, poden ser estímuls importants, sobretot la freqüència, per l'activació de l'amígdala. I s'ha vist que imatges de diferent freqüència poden activar de manera diferencial l'amígdala. Per controlar això i que després, de cara als referis de la revista, no es diguessin, bueno, però potser la freqüència de les imatges, vam intentar ficar aquest control. I aquestes imatges es posaven aquí, en distractors, es posaven sempre 2 que podien ser 2 digitals, o bé 2 neutres, o bé 2 emocionals. Què esperàvem trobar? Esperàvem trobar que quan estigués present
els distractors emocionals la persona fes pitjor la tasca. Quan estigués present l'estímul distractor neutre, la persona fes la tasca millor que si és un estímul emocional, perquè no hi ha interferència emocional, però potser entre el digital i el neutre havia més interferència del neutre. Per què? Perquè en el neutre hi ha informació que la persona ha de processar, en el digital no hi ha informació. I per tant, com hi ha informació, sempre això pot ser més distractor que un digital. Però bé, sobretot això era un control i el que més ens interessava era si el distractor emocional realment provocava un deteriorament d'aquesta tasca. I això, en funció de l'altra variable independent, que era el tipus d'estimulació, vam veure els resultats, que són el següent. Aquí tenim el percentatge de recognition, que és el percentatge de respostes correctes, i veiem que per les imatges digitals, és a dir, per el que són els distractors digitals, no hi havia diferència entre els grups d'estimulació. Aquí tenim el grup excitatori, l'inhibitori i el grup control. No teníem diferències. Per la situació de contingut neutre tampoc teníem diferències. Però en la condició de contingut emocional ja sí que tenim diferències. De fet, el que veiem és que els subjectes, els participants, quan hi ha un estímul de contingut emocional, fan la tasca pitjor. Però en quin sentit fa la tasca pitjor? Aquí tenim la comparació, que penso que en aquesta imatge es veu una mica més clar. Per estímuls digitals, els tres grups ho fan més o menys igual. El grup on s'activa l'escorça prefrontal ventrolateral, el grup on s'inhibeix i el grup control. Per estímuls neutres, també els tres grups ho fan més o menys igual. Però per estímuls emocionals, quan s'apliquen els distractors emocionals, el que tenim és el següent. En relació a les persones que reben l'estimulació no activa, els controls, si comparem el control amb si mateix, veiem que hi ha un deteriorament de l'execució. És a dir, hi ha una interferència emocional. I això és normal i de fet és el que esperàvem, que aquí esperàvem trobar-nos una interferència emocional en relació al mateix grup. És a dir, les persones ho fan pitjor quan l'estímul és un estímul amb contingut emocional. Però l'important per nosaltres és comparar aquests tres grups. Per què? Perquè els subjectes on havíem activat l'escorça prefrontal ventrolateral, el que trobàvem era inclús una major interferència. Per què? En si mateix veiem que hi ha un deteriorament de l'execució, però si comparem aquest grup d'aquí amb aquest grup, que és el control, veiem que hi ha diferències significatives molt importants. És a dir, les persones a les que vam activar l'escorça prefrontal ventrolateral van tenir més interferència emocional. Per tant, què vol dir això? Vol dir que l'escorça prefrontal ventrolateral és important per la interferència emocional. No és un mecanisme compensatori. L'altre grup, que és on, de fet, jo penso que es donen les dades més robustes, és el grup on es va inactivar l'escorça prefrontal ventrolateral, que és el grup que tenim aquí en blau. Què ens hem trobat en aquest grup? Que l'execució és molt millor que el control. És a dir, que si inactivem l'escorça prefrontal ventrolateral, el que estem fent és impedir aquesta interferència emocional. Per tant, també aquí tenim un recolzament de la hipòtesi que l'escorça prefrontal ventrolateral és important no com a mecanisme compensatori per la interferència emocional, sinó que forma part d'aquest circuit de lo que són la xarxa ventral d'afectació sobre les tasques cognitives en relació a lo que és la informació emocional. I a partir d'aquí, quines són les principals conclusions que podem establir d'aquest treball? Les principals conclusions, la primera, i jo penso que és la novetat també d'aquest treball, és que són les primeres dades causals. No hi ha dades amb estimulació magnètica. Hi ha moltes dades de neuroimatge, però com he dit, les dades de neuroimatge són correlacionals i s'ha d'interpretar el que tenim aquí. No podem interpretar una direcció causal. Ara ja sí que tenim dades causals que posicionen d'alguna manera el paper de l'escorça prefrontal ventrolateral, que seria aquesta que tenim en verd, en el que és la interferència emocional. Per tant, això ja seria la primera conclusió que podem establir d'aquest treball.
La segona conclusió és intentar esbrinar una mica més aquest circuit d'aquí. Aquest circuit sabem que l'escorça prefrontal dorsolateral forma part d'aquesta xarxa dorsal que és la que és necessària per la memòria de treball, per la working memory. I sabem que és així perquè si s'inactiva aquesta regió, el que s'està produint és un dèficit de la manipulació d'aquesta informació i, per tant, de l'execució dels subjectes en relació a la memòria de treball. L'amígdala sabem que el que fa és inactivar aquesta regió i això ho tenim en relació als estudis de neuroimatge. Per tant, quan hi ha una informació emocional forta, l'amígdala rep aquesta informació i el que fa és inactivar a l'escorça prefrontal dorsolateral. Per què? Clar, això té una explicació adaptativa important. Si una persona està fent una tasca, que és una tasca de memòria, una tasca com, per exemple, el reconeixement de rostres, i apareix un estímul que té molta càrrega emocional, l'amígdala el que diu, no pots continuar amb aquesta tasca i has de processar aquesta informació que té importància biològica, perquè les emocions tenen molta càrrega filogenètica. Les estructures com l'amígdala estan presents a nivell cerebral en diferents animals molt més antics que l'ésser humà, en rèptils, en peixos, ja en mamífers, ja es va desenvolupar al principi en relació a la filogènia del sistema nerviós i, per tant, ja ens ve donat una arquitectura emocional de base molt important. I, per tant, l'amígdala el que fa és processar aquesta informació i dir, bueno, doncs ara no, ara deixa aquesta tasca i ens decantem per processar aquesta informació. El dubte era què passava amb l'escorça prefrontal ventrolateral. L'escorça prefrontal ventrolateral formava part de l'amígdala i formava part d'aquesta interferència, o bé l'escorça prefrontal ventrolateral el que feia era dir, bueno, l'amígdala apaga l'escorça prefrontal dorsolateral, però jo considero que no és tan important, doncs el que faré serà intentar minimitzar aquest efecte d'interferència emocional. Però el que nosaltres hem vist aquí des d'aquesta perspectiva causal és que l'escorça prefrontal ventrolateral no formaria part d'aquest circuit compensatori i, per tant, no l'he posat en blau, l'he posat en vermell. Per què? Perquè pensem que formaria part d'aquest circuit ventral afectiu que provocaria aquesta interferència emocional. I, de fet, les dades anatòmiques també van una mica en la línia de los resultats que tenim nosaltres, perquè l'escorça prefrontal ventrolateral està en la zona de l'escorça prefrontal més ventral, que és on es suposa que és on s'estableixen aquests circuits, aquestes xarxes neuronals més afectives. I a la part més dorsal és on estarien les xarxes més executives o més vinculades a la memòria de treball. Quin és el paper concret de l'escorça prefrontal ventrolateral? És el que jo penso que hem de continuar esbrinant amb diferents experiments, però una de les coses que podria ser és que l'escorça prefrontal ventrolateral participés d'aquesta xarxa neural que el que podria fer és dir, quan hi ha una informació amenaçant o potencialment perillosa, com per exemple agafo el mateix estímul que he posat al principi, el de la SER, què és el que fa l'escorça prefrontal ventrolateral? Realocar d'alguna manera els diferents recursos cognitius. Per què? Per prioritzar aquesta informació. És una informació que pot ser important, que és emocional, i la informació emocional sempre és molt important per a les persones, per tota aquesta càrrega filogenètica en relació a la citoarquitectura del sistema nerviós, i per tant hem de modificar aquest processament d'alguna manera. Aquesta seria una hipòtesi, però ja dic que ara de moment sabem que hi ha una implicació causal de l'escorça prefrontal ventrolateral en la interferència emocional, que sembla ser que és una implicació que la lligaria més a estructures afectives i no de compensació, i ara jo penso que s'ha d'aprofundir una mica més en intentar delimitar quin és el paper de l'escorça prefrontal dorsolateral. I amb això ja acabaria, simplement destacar que aquest és un dels experiments del Pla Nacional que tenim en marxa, és el primer que hem acabat, ara els altres ja estan a punt d'acabar-se, i que és una part de tota la tasca que he portat a terme aquí com a investigador resident, òbviament que he portat a terme a tota la gent de laboratori, estudiants que han estat aquest any en pràctiques, investigadors com la Raquel o el Marc, que han estat al peu del canyó contínuament en tota la part experimental i que seguirem treballant en aquesta línia. I ja està, si teniu algun comentari, preguntes, coses que no quedin
clares, si voleu donar la vostra opinió sobre què és el que està passant aquí o una interpretació alternativa.